Benvinguts, som Guardians of Cars i avui analitzarem aquest magnífic Fiat 500. Bé, ara passarem a analitzar l'interior d'aquest Fiat 500. Tenim que estem en ni més ni menys que l'acabat Lounge i és molt personalitzable. Com veieu, té tocs blancs amb altres tocs negres, uns black piano. La veritat és que està molt bé. Tenim aquí el volant multifunció amb un quadre d'instruments, un sol rellotge, el compte de revolucions, el velocímetre, aquí tenim la instrumentació encesa, el volant multifunció, aquí per respondre les trucades. Llavors, passem a la pantalla. Provem el so. I la veritat és que sona molt bé. Hi trobem la ràdio, en les seves diferents opcions, media per si connectéssim algun dispositiu, tema de l'ordinador de bord, el mòbil i aquí les aplicacions, temperatura, Uconnect Live i el rellotge. Després, hi tindrem aquí l'opció de tenir el mode City, aquí el podreu veure, que modifica el tacte del volant si anem per ciutat. Després hi tindrem el climatitzador automàtic i ens agrada molt tota la potència que té tot i ser un cotxe menut. El desempenyador dels vidres té molta potència, però ara el deixarem amb el mode automàtic. Després, aquí tindrem, en comptes de les portes, els llunes elèctrics, que són automàtics. Un canvi de velocitats manual, que està molt ben situat, i té un disseny diferent. Està molt bé. Llavors, hi tindrem el fre de mà manual i passarem als espais per deixar-hi objectes. I ens ha agradat molt que aquesta porta té aquesta enorme guantera per deixar-hi objectes. No l'havíem vist mai. M'ha agradat molt. Després, què més? Aquí hi trobarem per deixar-hi algun petit objecte. Hi trobarem una toma de 12 volts, dos portabegudes, una toma auxiliar, una toma USB. Cap aquí també hi tindrem un petit espai. Aquí tindrem dos portabegudes. Continuarem per la guantera, molt àmplia de veritat, ens ha sorprès. I també aquí a la porta de l'acompanyant. I això no és tot, no hem acabat encara. Mireu aquí dalt. Un sostre panoràmic amb una cortina per si ens molesta el sol. Què volem que ens toqui el sol? Cap problema. Llevem la cortina i podrem veure el cel i si tenim les estrelles. Així que la veritat creiem que aquest Fiat 500 està molt ben equipat i aquesta versió Lounge ens ha agradat molt. Està molt bé. Ara passem a analitzar les places d'enrere d'aquest Fiat 500. I bé, anem a tirar el seient en la seva posició que estava. Una mica fallos del directe, no? Ara, perfecte.
I tenint en compte una posició còmoda per al conductor, la veritat és que em sorprèn que em capin les cames. Estic molt sorprès. Per tant, d'espai per a les cames ne tindré. No molt, però estarà bé. I en quant al cap, aquí sí, aquí toco. Però bé, estem parlant d'un cotxe urbà, de 3 portes. I també hi trobarem reposacaps. Estan bé, tenen un acabat amb cuir. Aquí també n'hi ha. Està molt bé, són 2 places, amb anclatges isofix. I doncs per a recorreguts ocasionals o per a nens seran per al que aniran més indicades. I aquí hi trobarem uns petits anclatges per si necessitem penjar alguna cosa. I la veritat és que també tenint una mica de pollabraços, doncs podré viatjar prou còmodament tenint en compte si són desplaçaments curts o si és per a nens. Ara passarem a analitzar el maleter d'aquest Fiat 500. I com veieu, no és molt gran, però ens anirà perfecte per deixar-hi la compra o 4 coses. I tindrem una mica de doble fons i la seva capacitat serà de 185 litres. Bé, ja hem trobat la forma de poder abatre'l i augmentarem considerablement la seva capacitat per a l'equipatge. Ara passarem a analitzar el motor d'aquest Fiat 500. I com a bon urbà, tindrem un motor petit, que ens consumia poc. Concretament, un 1,2 litres de 69 cavalls. Bé, ja hem finalitzat l'anàlisi d'aquest Fiat 500. Un cotxe menut pensat per conduir per ciutat. Esperem que us hagi agradat, li doneu un bon like, ho compartigueu, us subscriviu al canal i que ens seguiu a les nostres redes socials, a Facebook i a Instagram. Som Guardians of Cars, conduir és la nostra passió.